Bé, el que hem de fer en aquesta activitat és, fixem-nos que a partir del minut 7 del vídeo jo faig uns acords i hem d'identificar quin acord és. Hem de mirar quin acord és. Llavors, per analitzar un acord ho podem fer de manera auditiva, tal com hi ha al vídeo, i escoltant saber si és un acord major o menor, o bé el podem analitzar. Mira, per saber quin acord és, primer hem de fixar-nos quina és aquesta nota d'aquí, que és la fonamental, que és la nota greu. Aquesta nota d'aquí, fixem-nos que és do. Doncs sabem que aquest acord és un acord de do. Llavors el que hem d'analitzar és l'interval que hi ha aquí i aquest interval d'aquí. L'interval de cinquena, és a dir, d'aquesta nota a aquesta, i és just, o sigui, no hem de fer res. Però nosaltres podem identificar aquest interval entre la primera i la segona nota. Aquest interval que és de tercera. Si aquest interval de tercera, que és aquest cas de do a mi, si aquest interval de tercera és major, és a dir, que té dos tons, de do a re hi ha un to, i de re a mi hi ha un to, és una tercera que té dos tons, estem parlant d'una tercera major. Sí? En el cas hipotètic que tingués únicament un to i mig, que fos una tercera d'un to i mig, estaríem parlant d'una tercera menor. Posem l'exemple, sí? Tiro cap aquí el full. Aquí, val? Si ara fem un altre interval, sí? Ara buscarem un interval que sigui expressament menor, i és re, fa i la. I em sembla que això també està a l'exercici, però bueno, està bé que anem entenent. Primer que res, per saber quin acord és, ho sento una miqueta, hem de mirar la fonamental, la nota greu, i això és un acord de re. Fonamental és re. Llavors hem de mirar aquest interval de re a fa. De re a fa és un interval de tercera, que de re a mi hi ha un to, i de mi a fa únicament n'hi ha mig. Llavors, com hem dit abans, les terceres que tenen un to i mig són menors. Llavors estaríem parlant d'un acord de re menor.